Tarasán per l'equip de Lezcano. Amb la pilota a Brizuela, 13-14, s'avança un parcial de 0-4 i ara sí. Se fa una zona. Ara li ha fet una passada dolenta, però Parra ha recuperat la pilota. Molt bé, Parra. I fa la liu, perfecte. Li és considerable, eh? Oh, semblava que anaves a baixar. Aviam, serveix el Morabanc. Ha ficat la mà, Meto, exaurirà. La nota d'aquests llançaments lliurats. Aleshores ho té molt complicat, eh? Meto. Doncs mira, bàsquet cima a la ciutat de Barcelona. Però integradíssim. Molt bé, Satoranski. I aquí tenim el bàsquet de Jabari. Boníssima. I evidentment és bufar i fer ampolles. Ha lliscat aquí. Atenció, Jabari. Per Meto. L'apro, 7 segons. Brizuela, no, per Meto, que es marxa.